Molt bona nit des de l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona. Mar Ribas, bona nit. Bona nit, Helena, i bona nit, Catalunya. Bona nit a tothom. L'Avinguda Maria Cristina en aquests moments és plena de gom a gom, centenars de milers de persones que estan molt nervioses perquè l'any 2019 està a punt d'arribar. Estem a pocs minuts d'acomiadar el 2018. Marc, ho tens tot a punt? Jo ho tinc tot a punt, ja tinc el cava en fresc, tinc el raïm preparat, ho tinc absolutament tot a punt. Per cert, vas molt elegant, eh? Mira, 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 mira. Oh, i aquestes ales? Que em prendràs el vol, Mar Ribas? No, no em prendré el vol. El que passa que no tinc res a fer al costat d'aquest supervestit. Això, perdona, això és com un cierto pelo, no? Home, això són plomes! Mira, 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 mira això. Fixeu-vos. Fantàstic, Estem meravellós. vestits per l'ocasió. És un dia d'alegria, és un dia per compartir amb els amics, amb la família. És una nit per fer-se propòsits. No sé quin seria el teu propòsit en una nit com aquesta, Marc. El meu propòsit, ja t'ho he dit, és començar l'any cantant. Començar l'any, és a dir, no encara. No encara, això serà després. Després. Però ho fas sempre, habitualment, la nit de Cap d'Any? Sempre. Bienvenidos a la Nochevieja. Ara, per megafonia, estan explicant tot el que es viurà aquí, a l'Avinguda Maria Cristina. Per ser aquí, a la nit de Cap d'Any de Barcelona. Al fons esteu veient una gran esfera. Després us anirem explicant, i mira quina quantitat de gent, després us explicarem. Aquí tenim aquesta esfera, una esfera que s'aniran veient diferents imatges de diferents països del món, però també dels desitjos de cara al 2019. Després us ho expliquem. Jo el que necessito saber és com el comences tu l'any normalment o què fas, perquè aquí no hi havies vingut mai. No, és que, a veure, normalment jo ara hauria de ser a casa perquè tinc un sopar, de fet m'estan esperant. Què Soc com dius ara? l'anfitriona absent, sí. Tenen una foto teva. Sí, no sé, la meva ànima deu estar per allà. Perquè normalment ho vic doncs, en família i amb amics. I tu, com ho vius? Doncs jo, bàsicament, així, igual que tu, però cantant. Cantant, Sempre. això és el que faràs tu després. Escolta, ara veiem que l'espectacle està a punt de començar. Ui, Si et sembla, podem anar explicant als espectadors el que veurem. Aquesta gran esfera on dèiem que, mira, hi comencen a aparèixer un seguit de personatges. Són 4 actors, en total 4 actors. 4 actors que en un moment donat els veurem que van pujant les columnes de Puig i Cadafal i ara estan observant aquesta esfera que simbolitza el món, el planeta. És de color blau, perquè és un planeta que fa uns anys estava molt més sec ara. Hem d'explicar als espectadors que el seu creador, el Christophe Bertonou, vol simbolitzar el planeta que acomiada el 2018, aquest 2018 que crema, i que dona la benvinguda al 2019. Passarem després per la Xina i després per Cambodja. Anem veient tots aquells llocs on el 2019 ja ha començat. Efectivament, perquè l'espectacle, el director artístic l'ha concebut amb 3 parts molt diferenciades. La primera és aquesta volta al món a la qual estaves fent referència. En alguns països l'any 2019 ja ha arribat, certament, i a partir d'aquí farem la volta al món. Després vindran els quarts, que quedaran molt diferenciats de les campanades, perquè els quarts tenen so com de triangle
i després, pròpiament ja, les campanades. I bàsicament perquè són abans de les campanades. Òbviament, Això però ens no. preparen, ens avisen de que alguna cosa important està a punt d'arribar, que és el 2019. I en la segona part de l'espectacle hi haurà uns 12 desitjos plasmats en aquesta esfera gegant que hi ha instal·lada just davant de les Visualment, fonts de Perdona, Montjuïc. però és que estic quedant... Deixa'm gaudir perquè és que estic quedant totalment aturat. És impressionant el que fantàstic. estem veient, eh? És fantàstic. Quina imatge tan bonica la que estem veient ara mateix de l'Avinguda Maria Cristina, amb aquests focs al fons davant del Palau. Aigua. Un muntatge absolutament espectacular, el que donarà la benvinguda a l'any 2019. El muntatge musical és al·lucinant, també. Un muntatge musical a càrrec de Scott Gibbon. Índia. La Índia, que és un país que m'agradaria molt conèixer. No he tingut l'oportunitat, veus? És un d'aquells altres desitjos de cara al 2019. Jo penso en menjar, penso en la Índia, penso en les espècies i en aquella cuina realment Que bona. al·lucinant. El creador artístic Christophe Bertoneau ha concebut l'espectacle inspirant-se en el fet de que nosaltres, per donar la benvinguda al nou any, mengem 12 grans de raïm. Ja tenim aquests dos actors, aquí. Ara ja tenim aquests diferents països amb aquests personatges que comencen a envoltar l'esfera. La idea principal del creador ha estat la voluntat de mostrar al món la necessitat de preservar el planeta. Perquè en total sortiran 4 actors. Aquí tenim aquests dos primers que van absolutament recoberts de llum Són unes llums LED i observen. que ens sorprendran a mesura que vagi avançant l'espectacle, com tota aquesta llum blava que en aquest moment es converteix en una autèntica catifa de llum blava, l'Avinguda Maria Cristina. I ells que comencen a pujar, Estan pujant una columna. Això simbolitza també que s'està acostant el moment de les campanades. Cada vegada falta menys. Recordem que són 4 quarts i 12 campanades, 4 quarts que quedaran simbolitzats efectivament, Marc, en les 4 columnes de Puig i Cadafal. Costa, Helena, la veritat costa d'explicar. És I ara flipant. l'avinguda que ha esclatat amb un aplaudiment. Escolta, ara hi ha molta gent que vol saber també quin és l'últim anunci de l'any 2018. Què dius ara, és veritat? Home, sí, home, Jo és que m'he quedat aquí aturat. descobrim-ho tots junts. Vinga, Va, doncs, som-hi.
grande que aprendre. Acompanyar. Confiança. Futur. Esperança. Excel·lència. Ensenyar. Progrés. Jugar. Investigar. Solidaritat. Créixer. Feina. Compromís. Il·lusió. De tot això, nosaltres en diem La Caixa. La Caixa és la primera fundació privada del país i una de les més importants del món. I inverteix en atenció social, divulgació cultural, educació i recerca. I continuarem fidels a aquest compromís. Avui, demà, sempre. La Caixa és una fundació. La fundació és La Caixa. Un dia ens vam adonar que hi ha coses més importants que treballar amb els millors ingredients. Més importants que fer servir la mateixa tècnica durant segles. O que aconseguir un sabor únic innovant amb l'Albert Adrià. Un dia ens vam adonar que estar junts per compartir el Nadal és el que importa de debò. Us desitgem un feliç 2019. Torrons Vicenç, el torró, torró. Doncs ara sí que falten molt pocs minuts per les campanades. Sí, poquíssim. Escolta, ja tenim el raïm a punt, suposo. Tu com ets de menjar-te el raïm? Jo amb tot, amb cep, amb fullaraca, amb tot. Jo no cap dins. No te'l peles, treus el pinyó... Tu sí, oi? Tu sí, oi? Home, Ja ho un veus. ennuegar. Escolta, a veure, expliquem les campanades, perquè això està a punt de passar. 4 quarts. 4 quarts, ben diferenciats del que són les campanades. Els quarts tindran com un so de triangle i quedaran ben clars a través de la imatge de les columnes de Puig i Cadafalch. I després, les campanades. I nosaltres, tu i jo junts, tirem una, exacte. Tirem una, dues... Mira, els senyors ja han arribat a dalt de tot. Vol dir que les campanades estan a punt de començar. Primer, els quarts. És al·lucinant aquest so, eh? Ah, és el moment dels desitjos, no? És el moment dels desitjos, efectivament. Quin desig tens, tu? Jo tinc molts desitjos. D'entrada, que tots plegats siguem més tolerants, que hi hagi menys crispació, Fantàstic. que ens sabem posar més a la pell de l'altre. Jo el que desitjo és que tots, com a mínim, un cop a l'any, puguem menjar peus de pota. Peus de pota no, peus de porc i cap i pota. Molt bé, em sumo Amb els també nostres. al teu desig, i tant que sí. I ja que estem cremant el 2018, també cremar moltes coses del 2018. La xacra de la violència de gènere, aquests accidents de trànsit, molta atenció en una nit com és avui, per exemple, o totes aquestes persones que moren al mar Mediterrani, que arriben a través de pateres, que deixem enrere tot I el això. planeta. I el planeta, preservem el planeta. Arriba el moment. Ara arriba el moment Preparats? dels quarts. Vinga, Sonen els quarts. quarts. I ara les campanades. Vinga. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vinga, vinga. Vuit. Nou. 11. Vinga, que això ja està. I 12! I 12. Feliç Feliç 2019! Escolta, em fem allò tan cutre, ho he de fer. A veure, m'ha arribat, Vinga, home. vinga. Felicitats!
aquest cap d'any amb nosaltres, amb TV3. Massa lluny. Jo no canviaré res. Quina mandra. Les teves excuses estan acabant amb el nostre planeta. No te n'adones? Estem alterant el nostre ecosistema. Et necessitem. Recicla. Generalitat de Catalunya. Som dia, som nit. Som pluja, som sol. Som a dins i a fora. Som art, som cultura. Som pregunta i resposta. Realitat i ficció. Som petits i grans. Solidaris i actius. Som poble i ciutat. Som avui i som demà. Som 9 anys consecutius líders gràcies a tu. TV3, amb tu som. És absolutament increïble el que estem vivint aquesta nit aquí a l'Avinguda Maria Cristina. I a més estem... Està bé, situa el mapa de les capitals del món per venir a celebrar un cap d'any, sens dubte. Estem al·lucinats i també estem molt contents perquè un any més TV3 ha sigut líder i líder d'audiència. I en nom de tots els programes de TV3 us desitgem un 2019 brutal. I us diem que moltes gràcies per seguir-nos un any més amb aquesta fidelitat. Ara seguim amb la segona part de l'espectacle. Brindem per l'audiència i pel nou any. Sí.
Molt bon any 2019 a tothom. Feliz Año Nuevo. Happy New Year. Que aquest any 2019 sigui un any d'esperança, solidaritat i felicitat per a tothom. Fins l'any que ve. Barcelona. No tinc paraules per descriure el que s'ha viscut avui aquí a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona. Un espectacle absolutament fascinant, increïble, impressionant. Hem flipat. Estem flipant. És que Ha sigut brutal. Això sí que és brutal. si havíem de començar bé el 2019, l'hem començat molt bé. I espero que vosaltres, des de casa també, per cert, ara agafeu el comandament i pugeu molt el volum i aixequeu-vos del sofà, de les cadires i comenceu a ballar, perquè la música que us posaran no us permetrà tornar a seure, Remaster 2018, amb tots els èxits musicals de l'any i també amb els èxits històrics del pop i el rock de tots els temps. Però, esclar, aquí està el moment de cantar. Home, tu diràs, estava esperant aquest moment. Sí, és bueno. Deixa'm abans donar-vos les gràcies. Gràcies per passar amb nosaltres el cap d'any. Benvingut 2019, que sigueu molt feliços, que tots els vostres desitjos, que tots els vostres propòsits es facin realitat. Segur que sí. Brindem per vosaltres. Vinga, feliç 2019 i ara em poso a I cantar. ara em cantaràs alguna cosa, no? Bé, saps què passa, pobrets? Hem acabat tan bé i hem començat tan bé que dic ara... Saps què? Ells que es quedin amb el remaster 2018 i nosaltres ens quedem amb... Jo et faré una versió del Viva Las Vegas. Perfecte. Va, al·lucinant. Que vagi molt bé. Vinga. Benvingut 2019. Fins aviat. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bon any.